Una seixantena de tractors i 3 carrosses han participat aquest dilluns en la festa dels Tres Tombs de Sant Antoni Abat a Balaguer. La tradicional festa ha estat presidida pel paent cap de la ciutat, Jordi Ignasi Vidal, i el president de la confraria de Sant Antoni Abat, Joan Comelles, acompanyats per altres paers de la corporació, el president del Consell Comarcal de la Noguera, Miquel Plensa, i els mossens Jordi Profitós i Joan Pujol. Un dels membres de la confraria de Sant Antoni, Josep Altisent, s'ha mostrat molt satisfet de poder celebrar la festa, tot i que amb restriccions. Aquest any, com que ha sigut per causa de la pandèmia, fins quasi 15 dies abans de Sant Antoni no vam poder saber res. I llavors ens han donat el permís per fer els 3 tombs. Han fet uns 3 tombs que diríem amb els mínims, però hem estat molt contents perquè la resposta ha sigut quasi tan igual com els altres anys. De moment tot sembla que va molt bé i esperem que l'any que ve puguem tornar a fer una festa de Sant Antoni amb tots els atributs que fem nosaltres, perquè hem tingut que deixar de fer moltes coses, com passar els rebuts als cofrades, com fer la loteria, com fer el llibre, com fer moltes coses. Però estem contents perquè la resposta ha sigut igual de bona que tots els anys. El pa de Sant Antoni hem tingut que suprimir la coca per la història del Covid, perquè clar, la gent s'amuntega i menja a l'hora i allò és un focus d'allò. Ja ens hem atrevit amb els panets, però bueno, ens ha anat molt bé perquè la gent ha vingut molt a poc, també ens ha acompanyat el temps perquè feia fred, que és el que ha de fer, i molt bé. Els actes han començat a primera hora del matí, a les 7, amb un repic de campanes per anunciar la festa. A les 8 s'ha fet la cerimònia de benedicció dels populars panets i una hora més tard, a les 9, la missa a l'altar del Sant. A les 11 s'ha celebrat la missa solemne a l'església de Sant Josep i a les 12 ha estat quan han començat els 3 tombs a la plaça del Mercadal. Abans dels 3 tombs s'ha fet la benedicció dels animals de companyia i el pas de les carrosses. El primer premi de les carrosses, dotat amb 300 euros i gentilesa del Consell Comarcal, ha estat per la carrossa de l'Associació Dona Rural dedicada a la capital de la Sardana, mentre que el segon premi, de 210 euros i gentilesa de la paeria, se l'ha endut una carrossa dedicada a les macrogranges. El tercer premi, dotat amb 150 euros, ha estat gentilesa d'Unió de Pagesos.